avui estic d'oferta! 2 receptes en una, la coca de l'estiu i una conserva. En un mateix vídeo. Conserva que em sembla meravellosa per quan és època d'albergínies. Fem tires, les posem sobre un colador, posem sal, que n'hi hagi perquè així les farem suar més. Posem un pes i no sé, jo he trobat això, algo que pesi. Fem tires de pebrot. La tècnica del confitat, que vol dir bullir en oli, lentament. I per tant hem de fer servir un oli bo, de proximitat, un oli de siurana, totalment cobert amb oli. No tinguem pressa. Una petita bombolla. Poso uns alls. Aquests són més petits, aniran estupendos. Aviam, ha passat mitja hora, ha suat. Prema més, hem de treure tota l'aigua i l'afegim al confitat. Per acabar de cobrir, aquest oli el farem servir, per descomptat, que és una passada. També hi posarem un bitxo i uns grans de pebre negre. Farina, sal, aigua amb gas, oli i vi blanc, que sigui una massa. Quan aconsegueixes que no se t'enganxi, la deixem reposar uns 30 minuts, tapada, i ja ho tenim. Veus, ja està cuit, ho sabem perquè està tou, unes branques de romaní. Ja veuràs aquest hivern, quan obris aquests pots, com et quedaràs. Omplint d'oli fins dalt, la llet que no hi falti, una punta de vinagre t'ajuda a garantir que no hi passarà res, saps? Si ho tanquem bé, en calent, procurant que no se t'escapi, i ho gires i esperes que es refredi cap per avall, farà el buit. Aquestes conserves s'han de guardar a la nevera. Em faig porcions, una mica de farina, una mena de xorret i les tiro. Oli i al forn 20 minuts. Mira, mira quines coquetes. Formatge d'untar i formatge feta. Herbes, ara sí, el formatge. Te'n recordes la conserva que vam fer fa un mes? Sí, home, la que acaba de sortir en el vídeo. Doncs és aquesta. Ai, que no puc. S'ha fet tant el buit que no podia. Hem posat per sobre, tal qual, amb unes avellanes i unes pipes. Vols que m'ho mengi? Sí, amb oli de siurana. M'encanta. Oli tu!